aquest matí mateix, abans que es produís el cessament, nosaltres la demanàvem, jo mateix exigia el cessament del màxim responsable de la central, perquè creiem que no pot tornar a passar una cosa d'aquestes. El que ha passat en relació a la central nuclear d'Ascó és molt greu i no es pot consentir. I per tant nosaltres, i aquest tema el conec de prop perquè he estat treballant durant 4 anys al Congrés dels Diputats en aquestes qüestions, el que hem intentat, hem estat els protagonistes, els màxims responsables per intentar canviar tot el tema de la cultura de seguretat. Hem reformat la llei del Consell de Seguretat Nuclear, hem renovat el Consell de Seguretat Nuclear, hem intentat millorar els mecanismes de confiança que hi ha d'haver necessàriament entre les centrals nuclears i l'organisme regulador que és el Consell de Seguretat Nuclear. Tot això ho hem fet i tot això crec que ha anat bé, que ha funcionat bé. Però el que ha passat amb l'incident d'Ascó, com va passar fa 2 anys amb l'incident de Vandellòs, jo crec que és tan greu que no pot tornar a passar. Entre altres coses perquè s'ha trencat aquesta relació de confiança que hi ha d'haver entre empresa, organisme regulador i organisme regulador i empresa i la resta de ciutadans. Aquest és el problema. Si hem de conviure amb una central nuclear, o amb 3, com és el cas de casa nostra, si hem de conviure amb la producció d'energia nuclear, amb el que implica de sensibilitat, hem de ser al màxim de rigorosos amb la seguretat en temes nuclears a casa nostra. I això és el que hem fet. Jo crec que en tot aquest episodi qui ha treballat millor de tot ha estat el Consell de Seguretat Nuclear, perquè ha actuat amb celeritat, ha actuat amb professionalitat, amb contundència, amb transparència, ha enviat els seus efectius aquí, investigadors, per tal d'analitzar què és el que ha passat, els tècnics, ha informat amb puntualitat de què és el que ha passat i em consta que estan obrint un procediment sancionador que espero que finalment acabi amb una sanció greu, amb una sanció alta, perquè l'episodi és molt greu. Crec que serà una sanció exemplar, però no n'hi ha prou només amb destitucions, no n'hi ha prou només amb sancions. Nosaltres ja hem demanat la compareixença urgent de la presidenta del Consell de Seguretat Nuclear que ens expliqui exactament què és el que ha passat i si s'ha d'anar més enllà, s'anirà més enllà. Perquè l'ocultació d'informació, que és el que ha passat, jo no vull fer alarma social aquí, perquè no n'hi ha. El Consell de Seguretat Nuclear ens diu que les emissions que hi ha hagut radiactives no superen els màxims permesos per tal que pugui haver alguna afectació a les persones, a la salut de les persones o al medi ambient. Per tant, en aquest sentit, un missatge de tranquil·litat a la ciutadania. El greu en aquest cas és que els responsables de la central han amagat informació. I per tant, quan algú amaga informació en un tema tan sensible com aquest, el que està provocant és que els protocols que s'han d'activar per garantir la seguretat per a les persones i per al medi ambient són diferents. I si s'hagués sabut en el seu moment quin era l'abast d'aquestes emissions, d'aquests escapaments, segurament també les reaccions haguessin estat unes altres i els mecanismes de seguretat també. Per tant, jo crec que el primer que s'havia de demanar era el cessament del responsable de la central, a més de totes aquelles altres persones que hagin consentit això. Després volem saber què és el que ha passat i per què ha passat, perquè no sabem per què ha passat això. No sabem si és una qüestió de manca de diligència, de manca de recursos, de manca de professionalitat, de manca de perícia tècnica, de reducció de costos, de subcontractacions, no ho sabem i volem saber-ho. Per això és important que la presidenta del Consell de Seguretat comparegui. I nosaltres, com a partit de govern, com a majoria parlamentària, serem els més exigents de tots a l'hora de saber què és el que ha passat i d'exigir responsabilitats. Perquè nosaltres vam fer la llei, nosaltres vam modificar la llei. Nosaltres vam reformar i renovar el Consell de Seguretat Nuclear per aconseguir aquesta màxima independència i dotar-los de més instruments per poder ser més efectius amb el control de la seguretat nuclear del nostre país i per tant el que volem és que la llei s'apliqui. Per tant, anirem més enllà, intentarem saber què és el que ha passat, esperem que la sanció sigui exemplar i si s'han d'exigir altres responsabilitats, més enllà de les administratives, més enllà de les responsabilitats de gestió, les exigirem i serem els primers a fer.